Bon dia. Diu que es mora una sogra i els dos gendres es troben perquè han de posar una esquela al diari. I els hi fot una mandra de por. I se van allà al diari, no, que venim a posar una esquela i tal, i el del diari diu, bueno, ja saben que són un euro per paraula. Tio, un euro per paraula. Diu, pues no sé, diu, pues pon dos. Diu, pon Lola muerta. I el diari li diu, home, posen alguna més, no? Diu, bueno, pues pon tres. Pon Lola ha muerto. I el del diari li diu, vaja, ja te'n regalo dos, posen quatre, però ja te'n regalo dos. I diu, ah, pues mira, pues suegra muerta, vendo for fiesta. Aquest és el títol que li hem posat amb aquesta xerrada. I li hem posat per res, diguéssim, perquè no té res a veure, però ens feia gràcia fer alguna conya. Espero que ningú hagi vingut pel títol. És la primera vegada que fem el dia TAC al Terror Molins, perquè el TAC som una associació de festivals de cine de terror i fantàstic de Catalunya, que en aquests moments ja som 14 festivals, i que l'acte principal que fem nosaltres és l'entrega dels Premis TAC, que són els premis... que d'alguna manera reconeixen els curtmetratges catalans o de producció catalana. I ja fa, doncs, jo crec que són 13 anys que devem fer els Premis TAC. Són de tots els festivals que formem part del TAC, es fa una selecció a cada un dels festivals, dels curtmetratges de la seva edició anterior, que són de producció catalana. Es fa una primera selecció i llavors un jurat escull els guanyadors, que l'entrega de premis sempre es fa a Cardedeu, en el Cardo Terror. I com que Cardedeu és un dels festivals, diguéssim, del final de l'any, que es va fer just la setmana passada, ens semblava que doncs, dins del Terror Molins estaria bé poder fer, un cop ja fet l'acte principal, que era l'entrega de premis, doncs poder fer una xerrada. I aquí estem. Vale? Aquesta xerrada d'avui està plantejada una miqueta com a reptes de futur dels festivals catalans, però evidentment parlarem sobretot dels festivals que formem part del TAC, perquè és el que més coneixem. I el primer que m'agradaria és presentar-vos qui tenim aquí a la taula. Hem volgut fer una cosa molt xula, que és intentar tenir una representació de les quatre províncies catalanes, perquè amb el TAC hi arribem a tot arreu, i aleshores, representant la província de Barcelona, tenim l'Òscar Lladó, que és del Festival Berretina de Cornellà. En representació de Lleida tenim el Ramon Butxaca, que és del Galacticat de Tàrrega. De la província de Girona, de la Cucullona de Girona, tenim el Jacint Casademont. I una cosa molt curiosa, i és que de la província de Tarragona tenim el Jacint Espuny del Fangofest d'Amposta. Dic curiós perquè no sé quantes vegades heu coincidit amb dos jacints, però nosaltres és el primer cop que tenim dos jacints. Jo el primer que us demanaré, si vols començar tu, Òscar, és expliqueu una mica el vostre festival, qui sou, què feu, quant de temps porteu, dates, etc. Bueno, nosaltres al Berretina estem, com bé ha dit en Roger, a Cornellà i Llobregat. Aquest any farem la nostra 8a edició, seria la 9a si no fos per 2020, que tothom vol oblidar. I bé, som un festival íntegrament dedicat a la sèrie B, entès a la sèrie B com en un terme molt ampli, no només estilístic i de to, sinó també de pressupostos. Promovem sobretot pel·lícules de molt baix pressupost o pressupost zero, que normalment doncs, no tenen capiguda al circuit de festivals. I bueno, la nostra missió és rescatar totes aquestes coses i oferir-les al nostre bon públic perquè les gaudeixi o les pateixi, segons vagi. No? I res, això. Quines dates aneu vosaltres? Nosaltres fem al setembre. Sempre estem normalment la tercera setmana de setembre. Intentem no coincidir amb en Jacint, amb el Fango Fest. Sempre fem la setmana que fa el Fango Fest, normalment fem la següent. O sigui que ja ho tenim allà com implícit, sí. Aquest acord implícit. I bé, i això ja esteu més que convidades a venir si no l'heu descobert encara. És un festival que bueno, la gent repeteix, o sigui que és bona senyal, jo crec, no? Gràcies. Ramon, tot teu. Bueno, primer de tot, dic que estem molt contents de formar part del TAC, per fi. És el nostre primer any, o sigui que guai. Vindrem al Berretina
que ara la feina és anar a tots els festivals del TAC, que n'hi ha molta de feina. Sí, sí, tenim feina. Sí. El Garticat és un festival de cine fantàstic i terror, va néixer com una mostra que feia recuperar les pel·lícules clàssiques del fantàstic dels 50, 60, aquestes que tots coneixem, Barbarelles, etc. I amb els anys s'ha anat transformant en un festival amb seccions oficials, amb pel·lícules de concurs, amb curtmetratges. Diem que som de gènere doncs perquè fiquem la banya, però al final programem pel·lícules de tots els gèneres, des d'animació, gènere fantàstic, terror i després gènere lliure. I amb els anys hem passat de 3 dies a 7 dies. Tocat tots els mesos de l'any, diria. L'any que ve el festival es fa l'última setmana de juny, després de Sant Joan, i acaba la primera de juliol, o sigui, són 7 dies també. Sempre volem explicar que una de les coses que fiquem a la banya també és fer cinema al carrer. Llavors, tenim un cine que és mega històric, que és el Cine Majestat de Targa, que té dues sales, una més gran que l'altra, però fem també molta projecció de cinema al carrer. Llavors tallem avingudes catalanes, tallem espais de la ciutat i muntem pantalles al carrer i fem curtmetratges. És una de les parts diferencials també. I bàsicament això, convidar-vos també tots a vindre. Aquest any serà la desena edició, amb la qual estem de festa. I ja està, esperem veure-hi. Gràcies. Jacint. Jacint, Jo sóc l'U, gràcies. La Cucullonat és un festival de cinema de terror i fantàstic que va néixer fa 12 anys. Dintre de res comença la 12a edició. Està centrada sobretot en el curtmetratge, tant nacional com internacional. També tenim activitats paral·leles bastant reconegudes, com seria la Zombie World, que celebra cada dia, cada 31 d'octubre cada any, tot i que el festival no coincideixi a aquelles dates, i també tenim concursos com la Coco Express, on la gent amateur pot participar fent curtmetratges en 24 hores. No sé què més explicar, ho tenia tan après que... Les dates ha sigut molt curiós perquè vam començar fent-ho per les festes de Girona, que casualment coincidien en Halloween, cosa molt maca i bonica, però vam veure que la gent està més per veure i fer altres gambarrades. Veure'n bé alta i veure'n bé baixa no els crida tant l'atenció. I és per això que ho hem mogut i ara comencem al desembre. Però fins llavors era cap a Halloween, que era més fàcil de memoritzar. Gràcies. I ara l'altre, Jacint. Tot bueno, va. Nosaltres tenim un festival a Tarragona, me penso que són els únics, que si algun dia baixeu per allà baix del Delta de l'Ebre, és l'únic festival que hi ha. I nosaltres fiquem de tot allà baix. Tenim gore, secció trais, secció de terror, secció fantàstic, fem llargmetratges, hi ha anys que fem concerts, fem expos, fem una mica de tot. Portem 13 anys ja. Al principi vam començar només passant curs, fem un dia o dos de projeccions. Ara hi ha anys que en fem 4 i hi ha anys que en fem 5. Va creixent molt el festival i no sé, hem ampliat programacions, hem ampliat en llargmetratges, fa 4 anys que fiquem llargmetratges. Som bastant sèrie B, no professionals, fiquem les sorpreses sense dir-ho a ningú perquè no ens faiguem pagar. Però bueno, sempre hi ha alguna sessió sorpresa de pel·lícules bones, però tot el que més és bastant sèrie B i sense pressupost. I no res, les fetges nostres del festival normalment és la Dia de Catalunya, l'11 de setembre, però algun any ho adelantem una setmaneta. Enguany ho hem fet el primer fin de setmana de setembre. I res, l'any que ve anirem per la 14a edició i baixeu, que allà baix fem una paella que és brutal. Sí, sí, en dono fe, eh? L'últim dia de festival. L'últim dia de festival, paella popular, per tots els assistents. El tros de, no sé si és de tot padrí o de... De mon pare. Anem a la Garriga de mon pare i fem una paella per 50, per 60. Tota la família. I així, doncs, mira, proveu una mica la paella del terreno. Sí, és guai, perquè una de les coses que a mi jo sempre he dit que m'agrada molt del TAC, i ara acaba de ser evident així, és que quan ens trobem, fem reunions, el que sigui, la diversitat de parlar català, diguéssim, de tot Catalunya queda molt palesa, els accents diferents, i és molt xulo, la veritat. Això és una cosa que m'agrada molt. Dit això, jo volia començar parlant d'una cosa que, com abans ha dit l'Òscar, la majoria de festivals que formem part del TAC són festivals de gestió amateur, és evident,
I la pandèmia, com en tots els sectors, ens ha afectat bastant. Val? Ens ha afectat perquè, com que la incertesa era el que regnava, doncs, intentàvem a veure què fem, com podem fer, què no podem fer, quines restriccions hi ha. I un cop hem passat aquesta pandèmia, però sobretot un cop hem passat les restriccions, l'època de les restriccions, abans ho comentàvem, abans de començar, les edicions d'aquest any, en general, tots els festivals hem notat que hem tingut una resposta molt xula, sobretot a nivell de públic. És a dir, que aquesta sensació de que hi havia moltes ganes de tornar a recuperar cines i de tornar a fer coses, s'ha notat bastant. Per tant, d'alguna forma, els dos anys aquests que hem estat passant, així una mica de travessia del desert, dos anys, anys i mig, perquè l'any passat es va poder fer, però d'aquella manera, penso que al final han servit perquè reforcéssim més els nostres esdeveniments i veiéssim que la feina feta anteriorment doncs, havia quallat i era forta i era ferma. I m'agradaria que vosaltres, des de la, sobretot els que ja heu fet el festival, diguéssim, amb aquesta situació, pugueu explicar una mica com ha sigut aquesta sensació. Aquesta, ja tornem a fer un festival normal i, per tant, què us heu trobat? Això que dic jo, o al contrari, o us ha passat més bé del contrari? Qui vulgui. Començo jo? Sí. Nosaltres el 20 no vam fer edició, la vam posposar tres vegades i a la quarta vam dir prou, qui es queda, no fem edició. Llavors el que vam fer va ser tota la programació que havíem fet durant un any, la vam posar al calaix. Val? Abans del 20 fèiem 3 dies de festival, després del Covid hem passat a 7 directament. Per tant, el que vam fer, per nosaltres el Covid ha sigut l'excusa ideal per evolucionar, per créixer. No? Llavors hem passat de programar 40 pel·lis entre llargs i curts a programar-ne 110, 115, 120 entre llargs i curts. Val? Vam mantenir la programació que havíem seleccionat els anys anteriors, amb la qual els cineastes doncs, superagraïts per fer-ho perquè molts festivals no els hi van mantenir. Per nosaltres creiem que és justícia, evidentment. I aquest any ha sigut alliberador. Jo crec que la paraula és llibertat, diguéssim, més del fet de no estar pendents de mascaretes, de seguretats, de protocols, de que si aquell està tossint, que si l'altre té un moc, que si... aquesta por, no? Això sí que era terror, diguéssim, dins un festival. Llavors, ha sigut això, ha sigut alliberador. Per tant, la sensació de tornar a fer cinema amb portes obertes, no? I que la gent entrés sense necessitat de demanar DNIs, sense necessitat de que la gent s'apuntés abans amb no sé què, i pendent de les cadires i pendent... Bueno, pues una festa. Tornar, diguéssim, a la part festiva del festival, no a la part més protocolària, que sincerament era un conyazo. I sí, diguéssim que veu començar a un nivell, veu aturar, i... Sí. El tornar a obrir la porta ha sigut pràcticament doblat. Multiplet per dos. Sí. Algun altre festival hi ha una cosa semblant o heu tingut sensacions semblants? Sí, aviam, nosaltres el 21, per sort, vam poder fer l'edició. El 21, el que tu deies, va ser un any una mica estrany. No sabíem per on tiraria la cosa. Fins l'últim moment no sabíem si podríem fer-ho, si tindríem restriccions. Ens van agafar restriccions d'horari perquè bueno, havia de tancar a les 12 i de més. O a la 1, no me'n recordo ara. Però va ser l'hòstia. Però absoluta, vull dir, sold out cada dia, la gent amb unes ganes increïbles i per aquesta part, doncs, genial, no? I aquest any, doncs, sí, ha estat el que deia aquí el company en el sentit de que ja no hi havia restriccions, l'any passat vam fer un pif hòstia allà de tres paris de collons, a part que la gent mantingués la separació, van posar uns pales com tipus sofàs, bueno, en fi, i això val pasta també, no? Vull dir, són coses que has d'anar sumant, tenint en compte que ja tenim un pressupost doncs, més ajustat, que suposo que en parlarem més endavant de tot això, doncs va ser molt complicat també adaptar-se a les mesures. Això no hi ha una ajuda extra per part de les administracions, tu has de manegar tu. Llavors, bueno, en aquest sentit, aquest any ha estat alliberador en aquest sentit i sí que notem que la gent continua amb ganes, però sí que començo a notar, almenys aquí, a la província de Barcelona, una saturació en el sentit de que hi ha molta cosa, moltíssima cosa, i la gent no pot abastar tot. Llavors, han d'escollir, sí que notes doncs, que hi ha una afluència una mica més petita que l'any passat, no? En aquest sentit. Que igualment ens hem quedat allà a les portes del sold out cada dia, vull dir que continua venint gent, però bueno, sí que jo crec que hi ha aquesta saturació ja a l'ambient. Jacint, vosaltres... L'1? Vale. Doncs nosaltres malament,
perquè ha sigut una cosa molt, molt estranya el que ha passat amb el nostre festival, que van començar molt forts. Primera edició em sembla que hi ha uns 2.000 espectadors que es van passar i cada vegada hem anat a menys. Ara estem amb uns 500, això l'any passat, i la gent li costa, sembla que li costa tancar-se a un cinema. Nosaltres ho celebrem en un cinema normal i corrent i sembla que la gent li està costant. I ja no sabem si és que també han canviat dates en comparació amb altres anys o què, però sí que la gent no acaba de venir. Sí que després els actes paral·lels té molta participació, però la projecció dels curts i alguna pel·lícula de tant en tant sembla que no acaba de treure. Però ja no sabem també si és la gent de Girona, que jo reconec que som una mica especials. Que costa. S'ha perdut l'hàbit i costarà tornar a arrencar. Per això aquest any nosaltres hem apostat més per fer la programació normal, però fer molts actes paral·lels i també més oberts, no ser només terror, sinó obrir-nos a altres camps. I això és una cosa que després podrem parlar. Vale. Però està bé que ho apuntis perquè és veritat, eh? Quan parlem de creixement, a vegades hem de saber cap a on créixer. I vosaltres, per això sí que heu tingut una edició aquest setembre bastant reixideta, no? Nosaltres? Sí. Nosaltres el 2020 va ser una mica difícil, perquè el que dèiem abans, DNIs, mascarilla, desinfectar-te, tot molt protocolari. Però som de poble, som molt capdurs. I el 2021 vam fer una programació fins a les 5 del matí. Hi havia toque de queda a les 12. Ens ho vam passar tot pel forro dels nous, parlant malament. I vam fer els dos o tres primers dies, les 5, i el tercer o quart dia va vindre la gran desplegament de Mossos, policia, ens van desalojar a la sala, denúncies, bueno, però és igual. Estava tot el poble tancat i també estava obert el cine. A reventar. En ple Covid, a reventar. I és que no hi havia res més. I com has de tancar el cine? Si la gent se pegava per vindre. En ple Covid, eh? I no res, hasta que el quart dia va vindre la policia a la una i van dir, fa tres dies que rebem denuncies, bueno, rebem trucades que feu les 5 del matí. Ah, no es podia fer? No. No, dic, és que mos allarga. Ens enrotllem, a fallar la projecció... I el quart dia ja va vindre la poli, mos va dir a l'Ohio, han vingut a la una perquè no vos caigui el pèl. I per si arriba a vindre les 5, vos tanquem a tots a la presó. I no ho sé, i ara enguany ha sigut un any normal i la gent ve igual. Està, no ho sé, l'altre festival està en la línia de sempre. Però és això que, no ho sé, l'any passat van tindre més gent que enguany i tot. Imagina't. Perquè com no. Està tot tancat, tancant els bars venien aquí. Dono fe que és la Catalunya profunda, eh? Amposta, o sigui, rednecks total, eh? O sigui, no, té el seu punt divertidíssim, eh? Sí, amb això que dèiem, sí que és veritat, que pot, els canvis de dates és possible que a vegades despisten molt el públic i fidelitzar el públic en projectes com aquests costa i si més o menys quan has començat fas un canvi de dates, a la gent li costa reorientar-se de cop i volta, eh? Heu fet alguna cosa que hagi canviat la manera d'organitzar el festival arran de la pandèmia? M'explico. Aprofitant, com deia el Ramon, que nosaltres hem crescut molt més. Hi ha algú que a nivell, jo què sé, intern, a nivell de protocols d'organització, a nivell de relació amb directors, a projeccions online, el que sigui. Hi ha alguna cosa que arran d'això hagueu dit, hòstia, doncs mira, nosaltres, per culpa de la pandèmia, en part hem pogut fer això o altre que ens ha anat molt bé. Pregunto, eh? Sí, anar a Filmint, bàsicament. Anar a l'edició online, que, bueno, no parlarem de la de Molins d'aquest any, ja t'ho deixo a tu. Però, bueno, en el nostre cas ha estat el primer any que fèiem la col·laboració amb Filmint, aquest 2022, i molt contents amb el resultat, la veritat. Van haver-hi visualitzacions, un número de visualitzacions que no esperàvem ni de lluny. I bé, molt contents en aquest sentit i també doncs, a nivell intern sí que no sé si a vosaltres us ha funcionat, però clar, jo crec que totes ens hem acostumat al rotllo de les reunions per videotrucar i de més i ens estàvem tirant cap a aquest cantó d'allò de no, ja no quedar en persona gairebé, no? I ha arribat un punt que hem dit, hòstia, parem perquè això igual no va bé, no? Crec que aquest punt també social que té el rotllo de muntar un festival, som grups molt amplis de gent en general, en tots els festivals del TAC, i perdre aquest punt humà és xungo, no? Llavors, en aquest sentit, bueno, anàvem cap allà però hem tornat enrere. Sí, és important, és el que dius tu, el factor humà s'ha de cuidar, i més amb organitzacions com les nostres.
el tema de les reunions online, no només en quant a organització, sinó poder-te posar en contacte amb directors de curtmetratges, amb no sé què, realment, això ha sigut, m'imagino, a tots nivells de la societat, no només en els festivals, però està bé. I alguna cosa més concreta allò a nivell d'organització, per exemple, no sé, jo penso en Molins. Molins, al final vam decidir que una de les coses que aprofitaríem seria fer les entrades numerades. No ho havíem fet fins a la pandèmia, i era una mica primer que arriba, primer que seu, però al final hi hem trobat més avantatges que inconvenients, que probablement, si no haguéssim hagut de fer-ho pel tema de restriccions i controls d'aforament, no ho haguéssim fet. I em refereixo a això, a coses d'aquestes que digues, ah, doncs mira, m'ha aprofitat i hem fet tal cosa. No sé si hi ha. Nosaltres no. Bueno, clar, és que si et passes pel forro totes les normes... Mos hem tornat una mica més bons. Mos van plantejar de fer festival online, però com l'organització són poca gent, era massa feina i van dir, deixem-ho anar. I ja, i mos han quedat igual. Nosaltres... Sí, sí, no, està bé, també pot ser que passi això, eh? Vull dir que... Per això preguntava si hi havia alguna cosa que us havia quedat. No sé si el teu cas, Ramon, hi ha alguna cosa... No, sí, el Galacticat, el tema és que no som molta gent dins del grup que organitzem, de fet som pocs, diria que som 7 persones. Ja en sou, eh? Sí, bueno, de 7 persones, de les quals que hi som cada dia, diria, que som 2. També sol passar, sí. I llavors el tema és que a Lleida estem tots molt disseminats i el de les reunions online s'ha quedat i es quedarà per sempre, perquè és molt més fàcil llegar el botó a les 9 de la nit un dimarts que anar-se'n a Tàrrega a mitja hora i després tornar cap a casa, saps? Amb la qual cosa això es quedarà per sempre, ja. Però el que sí que hem vist i el que sí que hem aprofitat és molt el contacte amb directors de fora de Catalunya, que això sí que ha sigut molt, molt positiu. Abans era com a invasiu, no? Demanar una reunió online amb algú de Los Angeles o amb algú de tal, i ara ja veus que és molt més normal i molt més organitzat, i això és fantàstic, és collonut, perquè és molt més senzill. Soluciones moltes més coses en mitja hora de reunió online amb un director que és a Nova York, que no pas amb 26 correus, que és... Acabes fent-ho igualment, no? però és molt més efectiu. I això sí que es quedarà. Fins i tot gestions de jurat. A vegades sí, sí. Fer una fer híbrides les deliberacions. Eh? Sí, sí. A nivell de producció ha sigut un avenç molt, molt potent. I es quedarà per sempre ja. El tema de les entrades numerades sí que ho vam provar, diguéssim, però clar, nosaltres no ens va massa bé amb la nostra infraestructura. Llavors ho hem descartat. Tampoc tenim molt públic, a Ponent, diguéssim, a Tàrrega i a Ponent no hi ha molt públic de terror i fantàstic. De fet, ve més gent de fora de Tàrrega que no pas de Tàrrega de ciutat. És curiós perquè estem tenint fans, diguéssim, que venen de Barcelona d'Igualada, no? I venen cada any i dius, hòstia, la gent de Tàrrega on collons està, no? Però bueno, és divertit. Llavors, el fet de numerar, doncs, tampoc no calia, no era essencial, no? Però sí que hi ha eines que a nivell de producció s'han quedat i que es quedaran per sempre i que són molt, molt útils. Sí, sí. Nosaltres hem entregat un premi aquest any per videotrucada, en directe, amb el Botet, a la sala, amb el Javier Botet. I va ser guai, va ser molt emotiu, va estar bé. Sí. Bueno, mira, són formats que al final, doncs, davant d'una urgència, què fas? Ho canceles? No, pues, tens recursos, no? Pues, i... Ah, són efectius, al final. Sí, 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 funciona. I ja dic, va ser 5 minutets, molt emotius, amb el tio fora del bar perquè estava una festa de tancament de final de rodatge. Així una mica piripi, jo crec que estava allà el Javi. I bé, va estar molt guai, va estar molt guai. Sí, perquè ja no és difícil tenir una bona connexió, tenir les eines per fer-ho, per tant, com que tenim tot per la mà, en general, evidentment, pues, bueno, es pot utilitzar. Mm. Una altra cosa que volia comentar és el tema de créixer. Quan comences un festival o un esdeveniment, així una mica amb col·legues i tal, sempre tens l'any que ve fem més, l'any que ve fem més. Vosaltres us ho plantegeu com a festival, aquest creixement fins que toqui o fins que em cansi, o hi ha una mena de topall que dius, home, nosaltres ja estem bé amb el format amb el que estem, som un grup de gent que no anirem a créixer més, per tant no és qüestió de cremar el personal, no sé si us ho heu plantejat. Jacint, vosaltres, el tema de créixer... Nosaltres fa anys que mos va pel cap. El que tenim, ara estem en una sala que són 150 persones i es veu sempre ple, i hi ha més gent fora al hall que dins. Deuen hi haure 100 persones fora i 150 dins. Però després tenim un cine que són més de 500 butaques i de 150 persones a 500 és un canvi molt brusc. Sí, ginya molt. I estem plantejant-nos de fer una marató en 5 o 6 pel·lis de Sitges, de Sibones, i fer-ho al cine. Vale? Fer l'últim dia
però la idea és créixer, ja estem en ello, no sé, també volem fer, a la novena edició, crec que va ser, o la vuitena, vam fer com una gincama zombi, vam tancar tot el poble, vam estar de les 12 de la nit fins a les 7 del matí fent proves i ficant punyos i això, i són coses d'aquestes que ho tenim tot a l'aire, però la idea és créixer, el que no sabem quan donar el pas. Tenim una miqueta, hòstia, però si donem el pas i passem al cine, perquè en principi volíem fer-ho tot al cine 500 butaques. Però ja en sessions ho vam fer un any i es veu el cine molt buit. Si te venen 100 persones de 500, és una quinta part. I si ve algun invitat de fora, que tots els anys portem algun invitat, queda molt pobre. Val la pena una sala més minuta que es vegi tot ple. I ara és això, començarem, si podem, no sé si començarem l'any que ve o l'altre, però començarem en una marató de 5 o 6 pel·lis i farem el cine. Sí, a vegades és fer pas a pas. No? Miqueta, però, sí, exacte. Anar-t'ho fent professionalitzant-nos poquet a poquet. Ja estem en ello. Valtros, llegint Doncs sí, sí, s'ha de mirar a créixer, jo crec que sempre, perquè si no també entres en una rutina que tampoc, com a organitzador, tampoc quedes content, perquè sempre fer el mateix, sí que t'ho passes molt bé, retrobes moltes cares, però no evoluciones. L'Unvipat jo crec sempre és saber quin és el teu objectiu i saber quan ja t'has establert, que això és molt complicat, perquè tu vas fent, i ha d'haver-hi un punt en què diguis, vale, a partir d'aquí creixem, i creixem cap a aquesta banda. Jo crec que és el més complicat. Amb la Cucullonat, cada any ha tingut coses diferents i s'ha anat provant. I aquesta funciona, aquesta no funciona. Per exemple, van començar molt recuperant pel·lícules antigues de terror, ho vam deixar de fer durant unes quantes entregues, ara tornarem a fer-ho, les xerrades les recuperem, que també les havíem abandonat, també estem buscant un públic potser més jove, que és un dels grans problemes que tenim, almenys a Girona, que és el públic que es va fent gran i que el públic jove no entra. I per això també hem de fer activitats diferents per atrapar aquest públic. I el de versions online, ja en parlarem més tard, però també és una possibilitat que s'ha de mirar a veure si s'aposta per això. Però és complicat. És complicat perquè... És una mica el créixer en quant a quantitat o en quant a qualitat, no? Vull dir, sí. Creixement em referia en general, però sobretot no tant en passar de 5 dies a 10 dies, sinó en allò que dèiem abans dels actes paral·lels, actes que poden atreure un altre tipus de públic. Penso que és un dels reptes, no sé si és el cas vosaltres també, d'intentar arribar a un públic ampli, però no en quant a nombre, sinó que també, sinó en quant ampli, en quant a bueno, no sé, familiar, jove, més general. Nosaltres, el Galacticat, partim de la base de que el vinculem al fet de créixer, al fet d'intentar ser professionals, que ho deia el Jacint, el fet de professionalitzar-se és molt complicat, molt complicat, molt complicat, molt complicat. I jo crec que hi ha molts pocs festivals que siguin professionals. I partint de la base de que l'objectiu és professionalitzar-se per acabar sent una entitat que permeti o que tinguis un objectiu de creixement sostenible i real. Per no créixer en quantitat, sinó per créixer en qualitat, com deies tu. Val? Llavors, nosaltres estem en el procés de professionalitzar-nos, però al mateix temps diguéssim que el fet del créixer per créixer, diguéssim, per nosaltres no té cap objectiu. Llavors, si tenim la capacitat de programar, que al final és la que tenim entre banya i banya, si tenim la capacitat de programar 100 pel·lis, que siguin totes molt bones, que totes ens encantin i que pensem que totes el nostre públic els hi fliparan, ho farem. Si en tenim 150 i 50 no són programables, no les programarem. I si en tenim 150 i 120 no són programables, no les programarem. I farem un festival amb 30 pel·lícules. Llavors, créixer, bueno, o de créixer. Va, Sitges fa 3 anys, 4 en programem 250 i ara en programem 150. Per mi no es tracta de programar molt o de créixer i de ser més grans i fer més dies i fer més gent i fer més... Primer es tracta que el que facis tingui una coherència i un sentit. Nosaltres, per exemple, quan comencem a fer el festival... Hòstia, jo també potser puc demanar una. Camarero, por favor. Quan comencem a organitzar el festival cada any, el primer que fem és triar un leitmotiv, triar un tema. Sobre aquest tema triem o busquem un dissenyador que ens faci el cartell i sobre el cartell fem l'estètica o la imatge del festival d'aquell any. I després la programació, sobretot això altre. És a dir, tenim una forma de fer el festival, que parteix d'una idea
icònica i sobre aquella idea icònica construïm un festival cada any diferent. Llavors, programar per programar? No. Si això significa decréixer, doncs decreixerem. Llavors, bueno, créixer sí, però amb qualitat. Vosaltres? Nosaltres, bueno, nosaltres... Que, dic vosaltres perquè realment dels festivals que han fet un creixement exponencial més bèstia dels últims anys és el Berretina. Vull dir, sí, el Berretina ha estat... Es nota molt a nivell de xarxes. La gestió de les xarxes és, és una de les coses que més es veu en el creixement d'un festival, de com funcionen les xarxes, si les xarxes funcionen només al voltant del festival o si funcionen durant l'any, si hi ha molta interacció amb el públic. Això sí, vosaltres, és que... Clar, nosaltres el David aquí fa un treball increïble, s'ho menja tot, a part de buscar tots aquells logos que veieu a sota del cartell a nivell sponsors i demés, porta tot el pes de la comunicació, el David Bravo, és un tio que és un tot terreny i que, bueno, que al final es tracta d'això, no? Que l'equip el formin persones amb ganes i amb potencial. No? I bueno, nosaltres anem una mica a assaig i error, sí que és aquest format que dèieu, sí, créixer, sense grans esperances o de... perquè nosaltres el següent pas, nosaltres estem a 199 localitats, que està molt bé i gairebé sempre les omplim, però el següent pas a Cornellà, el següent pas rentable, són 1.200 localitats, que és l'auditori de Cornellà. Vull dir, és un pas inassumible per un festival com nosaltres, un festival a més, doncs enfocat a la sèrie B. Llavors és difícil, si vosaltres ho teniu difícil, bueno, el Jacint ja sabrà de què parlo, no? Vull dir que és molt difícil arribar a un públic majoritari, inclús dins del públic del Fantàstic. És difícil que molta gent vagi a veure perquè es pensa o té certs prejudicis del que es trobarà. No? Nosaltres, la nostra missió, doncs, durant aquestes 8 edicions, és demostrar tot el contrari, no? De que la sèrie B és superàmplia i que pots trobar la teva nova pel·lícula preferida que està rodada amb 13.000 euros. Com algun exemple que se m'acudeix ara. No sé, nosaltres... És que de fet, un dels reptes, però també com obligacions dels festivals, i menys els festivals aquests, és la creació de nous espectadors. Vull dir, almenys des de Molins, no? Una de les coses que sempre em tinc molt clara, que és les sessions que fem amb els instituts, convides els instituts, treballes durant tot l'any, perquè si no els estàs al darrere, doncs costa que vinguin els instituts, ja no només de Molins de Rei, sinó del voltant, però els has d'oferir alguna cosa atractiva, no fer-los venir aquí i els hi passes una pel·li, adiós, no? Vull dir, fer-los sentir partíceps, que si que se poden votar el que veuen, si sorteges unes samarretes o si el que sigui. I això d'aquest creixement a vegades també passa perquè igual estàs creant futurs espectadors encara que no siguin pel teu festival, sinó pel cinema en general, saps? Amb el format curtmetratge, quan passes amb els instituts, un format com el curt, que no el veuen enlloc més, que no sigui un festival, diguéssim, hòstia, doncs te n'adones que mola, que els hi mola, perquè els hi dona l'opció de dir, hòstia, jo una pel·li no, però alguna cosa així potser sí que m'atreviria a fer-la, saps? Ah, això t'anava a dir. I quan els trobes al cap dels anys, que ja venen ells sols, que no venen amb l'institut, doncs té un sentit. No sé si d'aquesta manera de vegades també treballeu doncs, amb espectadors joves, amb ja no tan familiar, que també està bé perquè els nens són petits, sinó aquesta franja d'edat una mica més complicada, que pot anar des dels 13 fins als 17 anys, diguéssim. No sé si ho teniu vosaltres alguna experiència. Sí, nosaltres tenim una experiència molt, molt, molt potent. Això que vaig dir és una mica també rèndic, però és la veritat. Lleida és un territori super extens, amb molt poca densitat de població, i per tant, si un nen de Tremp vol fer un taller de cine, abans havia d'agafar l'autocar, pagar els 1.200 euros que valia l'autocar, o els 600 més el quilometratge, anar a Barcelona, fer el taller, pagar la pasta que valia el taller, i anar allà, tornar, total, que els pares els sortia del taller, doncs, jo què sé, 60 pavos, 70, 80, no sé. Viable, evidentment, no? Llavors, nosaltres el que vam fer fa 4 anys va ser, res que sigui nou, diguéssim, però hi vam ficar la banya, a fer un projecte educatiu amb ESCAC, amb Filmoteca, amb entitats molt potents, i el que hem anat fent ha sigut portar els mestres a les escoles, no portar les escoles als mestres, amb la qual és molt més econòmic, molt més barat, es pot fer, i a més, a part d'això, subvencionem un 75% del que els costa a la canalla fer el taller, i si hi ha alguna canalla que no el pot pagar, doncs no el paga i el fa igualment. No? I això sí que hem vist que és acollonant, perquè primer, que tenen una descobreixen que poden fer un curtmetratge en 4 dies, i el fan, i el presenten, i es presenta, i es projecta, i el van a veure en pantalla gran. I això a nivell social i a nivell educatiu és una passada, és una barbaritat. I a més, crea públics, perquè aquests mateixos alumnes que fa 3 anys van fer un curtmetratge,
venen en manada a veure Haxan, la història de la brujeria, que és una pel·lícula en blanc i negre que té 100 anys, sense diàlegs i colorejada. I tu estàs allà venent entrades i veus que venen 25 nens de 14 anys a veure Haxan. I a mi se'm posa la pell de gallina. És acollonant, acollonant, acollonant. I dius, va bé, doncs ja està, ha valgut la pena. Sí, sí, realment és que és això, que pugui tenir aquesta sensació de valgut la pena. Sí. Sempre hi haurà algú que potser, com dius tu, no acabarà venint al festival, però que haurà descobert allò i ho canalitzarà cap a una altra banda, no? Sí, sí. I vés a saber. Hòstia, és trobar aquest. I en aquest mateix sentit, no sé si teniu, voleu comentar alguna experiència vosaltres amb gent més jove. Mira, nosaltres, el públic jove, no sol venir a la sala, però sí que participa molt a la Coco Express, que és el concurs de curtmetratges en 24 hores. I és sorprenent, perquè no vindran a veure les pel·lícules, però ells sí que van fer les pel·lícules. Jo crec que el públic jove, a part de veure, també vol sentir-se molt partícip, que realment són ells qui creen. I aquest any, veient això, també és això, fem xerrades que pugui introduir el públic nou i també pel·lícules, descobrir clàssics, que el que tu deies, que siguin atractius pel públic jove i que sigui una porta d'entrada fàcil, perquè depèn de la sessió de curtmetratge, jo en tinc un nano de 15 anys, digui, vés a la merda amb aquesta cosa que m'estàs emetent perquè no m'interessa. En canvi, si comences per clàssics que ja han sentit a parlar, és una porta d'entrada més fàcil. I també entrar per una altra porta que són els laterals, que és concursos, però no de curtmetratge, sinó de pintura, de dibuix, de relats, que és un altre camí que sempre amb l'excusa del fantàstic i el terror es senten partíceps i pot ser que acaben vinguent ni que sigui per recollir el premi, però veuran els curts guanyadors enguany i de més. O sigui que intentem obrir-ho tot molt perquè introduïm els que pagaran entrades d'aquí uns anys. Sí, és pica pedra, eh? no és un efecte immediat, eh? Apostar per instituts i per joves, vull dir, realment... Però bueno, i de la mateixa manera, una altra opció, que no sé si la veieu així també de cara al creixement, és establir sinergies o amb associacions de la mateixa població o amb altres festivals, o, és a dir, de cop i volta convertir com casa teva, diguéssim, en un espai on altres associacions, i ara mateix s'està fent aquí el pati de l'escola al Palau, amb Molins Horror Games, que hi ha una associació de jocs de rol d'aquí Molins de Rei que col·labora, doncs aquest buscar sempre vincles amb algú que pugui tenir doncs, uns interessos semblants, penso que és positiu, no sé si ho veieu així. Nosaltres enguany hem fet una associació en l'institut que hi ha una assignatura que és disseny en 3D i animació, i ens hem plantejat que si els alumnes fessin un curt, cada un és la seva assignatura, al final de curs irà fer un curt, si el podíem presentar al Fango Fest, i farem una secció que serà per l'institut. I ja del primer dia que estan ja treballant en el curs que faran al final de curs per enviar-nos a nosaltres. Després tenim l'escola d'art, que també hi ha hagut dos o tres anys que tots els alumnes fan cartells, i el millor cartell que fan pel Fango Fest, i és una miqueta, no sé, connectant el poble. A part, nosaltres tenim una productora també que quasi tot el poble s'implica, que a nosaltres ens atrau més quan anem a rodar a nosaltres, que ve quasi tot el poble, i després se volen veure. No, a nosaltres hi ha molta connexió en aquest sentit. La gent li agrada i te demana ajuda. Tenim una secció que es diu Madrid Terres de l'Ebre. Això ho volia preguntar. Aquesta, una secció que més enllà del que s'han posat. Ja pot ser del gènere que sigui. I hi ha hagut anys, doncs, nens de 13-14 anys, han presentat el curt i pujant a l'escenari nerviosos i es veus una il·lusió i estem creant escola allà. Ja tenim 4 o 5 productores, seria bé total, però no paren. Per allà vaig i cada any te presenten alguna cosa, i ara ja tenim l'institut, que d'aquí sortiran noves promeses, i no ho sé, hi ha bastanta connexió per allà d'això. Experiències amb sinergies amb altres sí, festivals? Sí, nosaltres allà al Berretina cada any intentem fer alguna col·laboració amb algun festival, portem fent-ho pràcticament des del principi, però fa un parell d'anys va mutar, això després de la pandèmia va mutar perquè vam tenir una idea i vam fer el que nosaltres diem els versos. Els versos és que convidem un festival, però convidem un festival a escollir una pel·lícula i competir contra una pel·lícula que escollim nosaltres. Competir en el sentit que el públic, que sempre subirà, després decideix qui ha guanyat a base d'insults, aplaudiments, llançar coses, el que doncs, ells vulguin. No? La de gallos, no? Sí, més o menys. I bé, vam tenir a Cine de Warrior, el Dani a Cine de Warrior fa un parell d'anys, va ser superdivertit.
Nosaltres vam posar The Great Satan, que era una pel·lícula feta amb més de 2.000 VHS amb fragments petitons, és insufrible, absolutament insufrible, però bueno, no va haver-hi ni un aplaudiment, ni un, o sigui, només insults, però insults tots els que vulguis, això sí. I aquest any ho hem fet amb la Cutrecon de Madrid, que és un festival germà nostre, i sempre és superdivertit, no? I això, fem una batalla pel cinturó mundial de la sèrie B, la que l'hem fet i tot, sortim allà rotllo boxa, i bé, és superdivertit, en aquest sentit sempre intentem col·laborar. Aquest any hi haurà una col·laboració similar, encara no puc dir res perquè no hem anunciat ni temàtiques ni res, però ho portem un pas més enllà, ja us enterareu ja de per què ho diem. I bé, aquestes sinergies amb altres... Allà a Cornellà és molt difícil, perquè hi ha un teixit associatiu enorme. Cornellà és, a nivell popular és increïble, hi ha associacions i col·lectius absolutament de tot, i és molt difícil, està molt dispers allà la cosa. Llavors, col·laboracions en aquest sentit? Sí, hem fet col·laboracions amb els Diables, l'any passat que vam fer el tema de temàtica satanista, ocultista i tal, doncs va haver-hi ja una exhibició dels Diables de Cornellà, etcètera, etcètera. I intentem sempre fer alguna cosa i aprofitar aquest teixit associatiu, però és, a la mateixa vegada és molt xulo, però molt difícil de que no et coincideixi amb una altra cosa, de tot en aquest sentit, no? Bueno. I quan, no sé si us passa, però quan et planteges un creixement, encara que sigui quantitatiu, que és el que dèiem, el anar fent aquesta evolució, va en paral·lel amb el tema pressupostari, perquè moltes vegades has de treure el màxim suc del que tens o intentar... Vosaltres, a l'hora de créixer o a l'hora de fer aquesta cosa qualitativa, us plantegeu també com aconseguir més recursos econòmics? Sí, clar. Vull dir, cada any nosaltres mirem a quines altres subvencions podem optar o ajudes o intentem, doncs, arribar a acords amb l'Ajuntament, que no sempre arriben a bon port, però sí que hem de dir que tenim un suport positiu any rere any de l'Ajuntament de Cornellà. Però ja mires, no? Ja, hòstia, subvenció de la Diputació, subvenció de la Generalitat, subvenció de l'ICA, no sé, intentes ja tirar per altres cantons, però clar, és molt difícil pel que parlàvem, no? Perquè al final hi ha moltes d'aquestes ajudes que et demanen que sigui un festival doncs, professional o que estigui professionalitzat en algun sentit, no? Que tingui certs papers, perquè ens entenem. I clar, moltes vegades no hi pots optar. Festivals petitons com el nostre, i què fas? Pues que això passa, el que passa és que t'has de buscar les castanyes per fer-ho tot amb 4 duros, literalment, perquè el que veieu allà està fet amb un pressupost que riuríeu. Vull dir, allò que tenim, jo que sé, hem tingut batalles de vikingos allà fora a la plaça, vull dir, concerts, la presentació al castell, que sempre fem amb menjar i amb beguda gratis, tot això ho fem gràcies a l'ajuda de molta, moltíssima gent i l'ajuda desinteressada, i sense això no ho faríem. Perquè moltes vegades, no sé si vosaltres ho noteu, però nosaltres sí que notem un suport de l'administració pública, però un suport que és insuficient, al final, almenys per nosaltres. Sí, per això parlava de recursos en general, perquè moltes vegades de les institucions, a part del desgast que suposa presentar-te, fer subvencions i tal, i nosaltres amb l'ICA també, amb el Ministeri, portem, no sé, potser 6 anys o així intentant-ho i no hi ha manera, no hi ha manera. Vale, doncs, bueno, seguirem intentant-ho. Però t'obliga a aguditzar una mica també, ja no només anar a buscar sponsors, no? Vull dir, clar, el merchandising cada cop intentes que sigui una mica més atractiu, el de regalar amb la venda d'entrades anticipada alguna cosa perquè d'aquesta manera, perquè intentar equilibrar el 50-50% el pressupost amb recursos que es troben propis, o sigui publicitat, patrocinadors, entrades i merchandising amb aquesta subvenció pública també és recomanable, perquè si no, la subvenció pública moltes vegades aquest any ho tens i l'any que ve no ho tens. Jo crec que ja partim d'una base que és errònia, que és que no tenim una llei del mecenatge. Sí, sí, això és una cosa que s'ha discutit moltes vegades. Això ho hem oblidat, perquè com que és pica pedra, és pica granit amb un parell, no ens en sortirem, això ho oblidem i llavors amb el que ens queda, no? Juguem a que, no sé, fem, estirem pedretes, però és que... Si anéssim a l'origen, diguéssim, si aconseguíssim una llei del mecenatge, que no és tan complicat, que no és que agafin a França, agafin, la copien, la produeixin al castellà o al català, aprovem-la, ja està. Seria molt diferent, però molt diferent. Estic convençut. De fet, més d'un cop ha estat a punt d'aprovar-se una llei de mecenatge, però no sé per què, acaba sempre sent... Jo entenc que és una decisió política. L'últim moment acaba...
Bueno, perquè aquí potser hi ha recursos o alternatives com són les fundacions. De fet, Sitges acaba de ser una fundació perquè qui vulgui invertir-hi tingui un retorn a nivell de desgravacions fiscals i, per tant, és així. Vull dir que... I parlant del tema dels pressupostos, parlant del que deia la professionalització que deies tu, què enteneu per professionalització? Algo tan normal o banal com que la gent que organitzem cobrem, o el pas previ, que sempre acostuma a ser aquest, que és el professionalitzar certes àrees a les quals jo no arribo com a festival perquè no tinc més hores. O sigui, nosaltres no anem a penjar les banderoles, professionalitzem. Amb una empresa li contractem perquè vagi a penjar les banderoles. Les dues coses, Roger. Sí, és un mix, les dues coses. No, abans el Jacín ho deia, de també plantejar-se aquesta professionalització. Com t'ho planteges? Perquè, clar... El primer pas és no perdre diners, que sempre... I el més complicat, potser. És això. I si ja professionalitzes una mica, doncs ja és el que dius tu, tens butaques, perquè ara fa 3 anys que fem entrada lliure, nosaltres, des d'arrel del Covid, per no tocar diners i això, ja vam fer entrada lliure. Ja portem 3 anys i s'ha notat molt el canvi d'entrada lliure a fer pagar. I ara ens tenim que si fem pagar, vol si se'n va la gent altra vegada. I també és que fes en pagar tota la gent que passa, doncs si ja guanyarem una miqueta més. Si fas el cine més gran, fiques pel·lícules bones s'han de pagar. És donar un pas quantitatiu en tot, en general. I ara estàs i dius, hosti, fem pagar i ho fem al cine gran, a veure si no ve gent. No ho sé, estem en este pas. En general, això que dius del fer pagar, si poses un preu, diguéssim, assequible, per dir-ho d'alguna manera... Quan volíem fer pagar 1 euro per sessió. Exacte, vull dir que encara que sigui simbòlic o alguna cosa, la gent que realment tingui un interès hi va i acaba venint, i al contrari, se sent partícip també d'allò, perquè està col·laborant d'alguna manera, saps? Sí, no, però és això, que i enguany haguéssim pogut fer pagar ja, però com portem 2 anys i ves que anava tot millor, perquè hi havia gent que venia quan val 2 euros, uf, no entro, això va, això a mi se'm va el cor detrás, que entra i mira la pel·lícula per 2 euros, no ho sé. I ara estem en el punt este que és, hosti, doncs començarem fent pagar 1 euro per sessió, perquè fem igual al dia, fem 20 sessions. Clar. Ja seria el primer pas. O com un abonament que diguis, escolta'm, aquí tens tot això. Hem estat 10 anys fent abonaments per al festival, tot normal. Però tots els anys venien unes 20 o 30 persones que pels diners no entraven. I això dius, hòstia. I a mi me sap mal. Sí, és veritat. Hòstia, això, no pots veure una pel·lícula per 2 euros, que com estem aquí? El que has de fer és no estar a la taquilla per no viure això, i així no et farà mal al cor. Sí, no, i ara doncs, bueno, és donar el pas este i ja intentar-ho fer bé, si, però començant a sala menuda, fent pagar, si la gent respon, donar un altre pas, i la missió és no perdre diners. Ja no és. Sí. La nostra professionalitat és intentar ficar pel·lícules bones i guanyar 4 duros, però és que sí. Ja... No sé si voleu... Sí, en el nostre cas, el pressupost ha anat creixent, estem més o menys satisfets amb el pressupost que tenim, tot i que s'ha de dir que després, tot i que tenim aquesta aportació econòmica tant de Diputació com de l'Ajuntament, després tampoc hi ha implicació directa per part de l'Ajuntament. No s'ho creuen. Esteu fent això, porteu uns quants anys, mereixeu una recompensa, teniu aquests diners, però després veus que no hi ha una implicació real que et fiquin facilitats, t'ajudin a sortir els mitjans i, a més, que això és un gran problema. I el que deies de la professionalització, al cap i a la fi, els que fem aquestes coses, malauradament, sabem que viure això és impossible. Si ens podem pagar els sopars aquells dies, ja estem més que contents, la majoria de vegades, però sí que la que comences a tocar una mica de diners, crec que t'has de professionalitzar, com deies, amb coses externes. Algú que et porti la comunicació, algú que et faci el cartell que sigui guapo, que t'ajudi a fer créixer el festival. Jo veig que és superimportant. I entrada sempre s'ha de fer pagar. Per mi, eh? Jo crec que si no, tampoc t'ho valoren tant. Encara que sigui això 1 euro, però que realment hi hagi una implicació, perquè tampoc és un lloc on t'anar a passar l'estona. O sigui, vas a disfrutar, vas a fer comunitat i que realment et sentis partícip, ni que sigui això, pagant 1 euro. Queden 10 minutets per acabar la xerrada. Jo no sé si hi ha algú que li ve de gust aportar alguna cosa. Vinga, tenim un micro, em sembla, itinerant per aquí. Crec no que... la lies, eh? No la lies. Aquest amigo. Allà. Thank you. Bravo, ¿no? Probando, ¿no? No, es una pregunta, me pongo así,
Que el Roger quasi tu l'has adaptat a Sant Segura, però jo ja he venido de Mallorca nadando para preguntar-la al CIM, ¿vale? Que per mi és molt important. 2022, ¿vale? Penso, 2032, ¿vale? Heu parlat un poc de la gent jove, és molt fàcil poner el sol en casa i invitar a una escola i éramos esto, és veritat. Però és una altra generació, vull dir, jo per exemple estar el Juan i jo ahí, que m'ho van conèixer l'any 99-2000, y somos los mismos que seguimos yendo al mismo festival, que llevamos camisetas de posesión infernal y ahora, yo qué sé, ya llevo ya una de deporte, imagina ya. La meva pregunta, ¿no?, a cadascú és, com ho farem? Això m'ho ha demanat el Jaume Figueres, el meu festival, i m'ho ha demanat el Carles Alejalde també. Vull dir, què feim d'aquí 10 anys? També està el director de Caro Terror i tal. Com ho feim per d'aquí 10 anys estar otra vez aquí sentados todos? Ja seremos viejos o haurà una generació nova que nos seguirà, perquè nosaltres venim de la generació de l'UVHS, de quan hi havia dos canals i TV3. Això és la meva pregunta i m'agradaria que els cinc ho diguéssiu, perquè és superdifícil la contestació, no? Sí, però hi ha una cosa prèvia, és on érem fa 10 anys. Com ho vam fer fa 10 anys? Jo gairebé diria, per mi la recepta és molt semblant a la que l'any 2012 ens plantejàvem de com anar cap al futur. I primer és mirant molt el que hi ha al voltant. És a dir, el 2012 no érem un festival amb DCP. No projectàvem amb DCP. Sabíem que el format digital acabaria arribant, però bueno, estàs una mica alerta, vas veient el què. El 2012 les xarxes socials que tenim ara no existien, no hi havia tota aquesta història. Per tant, o menys des del nostre punt de vista, o des del meu punt de vista, és quan ens plantegem 2032 com serà, és anar any a any. No, em costa molt pensar. Crec que el 2032 tothom anirà amb ulleres de 360 de visió així panoràmica i els cinemes seran des de casa. I nosaltres el que farem serà vendre unes targetes, que seran les entrades del festival, perquè la gent se les connecti aquí al catxarro aquest i serà així, no ho sé. Però sí que anirem veient l'evolució, per sort, també d'alguna manera som tants festivals que també pots anar fixant-te, hòstia, aquells han començat a fer allò, hòstia, prenc nota de que han començat a fer aquells altres no sé què. Bueno, jo m'ho plantejo així, pas a pas, tal com ho hem fet fins ara, saps? No sé si vosaltres... És anar picant pedra cada any, anar fent cada any el millor que pugues i si no estem morts d'aquí 10 anys, estirem fent el mateix. I jo, per sort, tinc dos xiquetes, dos nenes, i la menuda és com jo, ja puja a entregar els premis a la secció infantil d'animació i veig que ja he creat. Jo quan me mori, jo, ma filla continuarà el Fango Fest, igual arribarem als 100 edicions. I espero que mon net sigui igual, vale? Que el Fango Fest està assegurat d'allí. Nosaltres no ho sé. M'agrada la pregunta. Primer perquè existirà el cinema d'aquí 10 anys, les pel·lícules... Tirem morts. No, però és veritat, jo sempre penso que les pel·lícules realment seguiran existint dintre un temps, cada vegada tenim menys atenció, veiem que les sèries funcionen millor, els festivals de cinema de terror no estem fent una aposta clara per les sèries, que jo crec que seria molt important, ja que és en part el futur de l'audiovisual, coses molt concretes, molt puntuals, i jo crec que també, em sap greu dir-ho, la gent deixarà anar al cinema serà una cosa festiva que es farà 2, 3, 4, 5 vegades l'any, anar a una sala al cinema. Jo soc molt pessimista en aquest sentit, però penso que amb les eines digitals que tenim anirà cap a aquest costat i jo crec que hem d'anar mirant a poc cap a aquest costat. No sé quants dels nostres festivals tenim perfil de TikTok. Clar, és que després ens queixem que no ve el públic jove, però realment estem parlant al públic jove o estem parlant a nosaltres mateixos de fa 20 o 30 anys? Sí, encara que tinguis unes eines noves, el llenguatge potser ha de ser diferent. Clar, quan fas un festival, si vols captar públic jove, has d'estar a les seves xarxes. I la veritat, els festivals, com que no tenim pas tenir gent per contractar que s'hi dediqui, ens falta molt per aprendre. I això sí, els nostres fills segurament seran uns putos flipats com nosaltres que a canvi d'un plat de lentejas et muntaran un festival de puta mare.
amb dues setmanes després que estaran refredats de l'esgotament vital que tindran al damunt i es cagaran amb tot, es discutiran amb tots i quan falti un mes per tornar a fer el festival es tornarà a juntar i bueno, tornem-lo a fer aquest any. Perquè és una maledicció que portem a la sang com l'home llop, tal qual. Per això, jo soc molt pessimista en tot. Pues fins aquí la... és una pregunta. Jo, a part de fer el festival, les meves hores de treball, diguéssim, de dilluns a divendres, de 8 del matí a 6 de la tarda, estic treballant amb una exhibidora, amb una empresa que és exhibidora de cinema. I portem 20 i pico sales de cine de poble. Aragó, Lleida, Ripoll, Montblanc, Viella... S'ha de ser pessimista. S'ha de ser molt pessimista, perquè és horrible, és acollonant. Però, al mateix temps, una cosa és el cinema que es fa de dilluns a divendres o dilluns a diumenge, i una altra cosa són els festivals, que és una altra història. I aquí és on crec que hem de fer el canvi de xip. Hem d'entendre un festival com un esdeveniment, com una festa. Llavors, si som capaços de que la gent entengui que allò és una festa, i igual que se'n va anar a ballar a la festa major, o se'n va anar a Port Aventura a tirar-se per un d'allò, si venen al festival perquè és una festa i és un lloc on s'ho poden passar bé, vindran, sempre. El tema és, com ho fas perquè vinguin sempre? Doncs només hi ha una forma, que és que la programació que tu facis estigui feta des del cor i sigui sempre la mateixa, el mateix nivell de qualitat. Llavors, d'aquí 10 anys, què fotrem? Pues fotrem menys feina perquè serem més grans, però jo, per exemple, avui vinc amb un company del festival, el Ramon Sant Martín, que té 20 i pico d'anys. Pues serà ell el que passarà davant, saps què vull dir? Jo crec que de talent jove no en falta, al contrari, en sobre, hi ha patades. El tema és que tinguin ells l'oportunitat i les opcions de poder fer coses i decidir-les i fer-les. Llavors, nosaltres com a programadors d'un festival som, què som? Bueno, som els que estem al davant, però que quan passin altres coses i hi hagin altres mitjans i altres llenguatges que potser no són capaços d'entendre, com el TikTok, per exemple, que no entenc, doncs hi haurà algú altre que ho haurà de fer, saps què vull dir? Llavors, ser conscients d'això i quan fotem nosa, apartar-nos a la vorera, que passin els altres. Per mi, eh? Pues jo no soc tan pessimista. Jo crec que avancem molt lentament en aquesta societat. Vull dir, fa 20-30 anys ens deien que aniríem amb patinets volados, no sé què, i tenim putos adults amb patinets. Vull dir que no anem bé. Vale? Llavors, dintre de 10 anys, jo no crec que la cosa sigui tan diferent. Perdona, això és ser molt pessimista. És ser realista, perdona. Llavors, en aquest sentit, no ho sé. Jo fa 10 anys, el que deies, no? Què fèiem fa 10 anys? Jo fa 10 anys estava descobrint aquest tipus de festivals, el Creepshow, precisament. Va ser la meva primera experiència, vaig flipar en colors i vaig dir, hòstia, jo quiero hacer esto. Tenia 23 anys, vull dir, també, sí, ens hem de centrar en la gent jove. Bueno, amb 23 anys era jove encara. Però ens hem de centrar també en el públic en general, en general no públic. No? Nosaltres a Cornellà ens costa molt això de portar el públic local, no? Per exemple. Doncs és anar trobant eines per fer-ho. I què farem dintre de 10 anys? Pues, segurament el mateix que ara. No crec que hi hagi molta diferència. No sé, ja et dic. Passo el micro a qui no quiera. No, vull dir una cosa. Per mi el festival que duc 25 anys és aquestes trobades, el dinar, la cervesa, la samarreta, el tip per mi. I a mi me da miedo d'aquí 10 anys el que pugui passar, però passo el micro a qui no pida. Aquí hi ha una, dues, primer el Juanillo, o em sembla que la Marta havia demanat abans. Passa de la Marta, darrere. Se sent? Sí. Bon dia, em dic Marta, el Roger m'ha presentat, soc d'aquí Molins. Volia felicitar-vos per la feina que feu, tot i que el Roger sap que no sóc gens seguidora ni del terror, ni del gore, ni res, em sap molt de greu, però... Mira, no hi he pogut entrar mai, però tot i així reconec que calen aquestes iniciatives i us felicito per fer-les. Jo vinc més aviat del món de l'última part del dia d'avui, que és la part del català. Llavors, és una pregunta, eh? No és pas dir-vos que ho heu de fer, eh? Sinó com a propagadors de cinema en diferents punts de Catalunya, impulseu d'alguna manera que... Sona utopia, eh? Però que el català també pugui entrar una mica en el món del terror, és a dir, que aquestes noves generacions
que realment ens han de fer el relleu en el vostre àmbit i en tots els àmbits, sobretot a la cultura, si incorporen també aquest punt de normalitat que hauria de tenir la llengua i que malauradament no té, o jo considero que no té. No, no sé si ho treballeu, si ho veieu, o si també és un punt de pessimisme i de llançar la tovallola. Jo, per l'experiència nostra, ho deia un altre dia en una entrevista, curiosament, hem vist que cada cop arriben més curts i més llargs de producció catalana parlats en català, ja sigui el Balear, ja sigui el Valencià, ja sigui el Principat. Però ja no competir amb el castellà és complicat, no, és que les produccions són cada cop més en anglès. I aleshores, quan tu tens uns canals de projecció tan diguéssim, amplis, doncs probablement un curtmetratgista doncs igual tria l'anglès o tria el castellà, però curiosament l'anglès. Però sí que és veritat que hi ha hagut com un repunt, no sé si és una flor no festiu, diguéssim, però sí que dels últims 7-8 anys, jo recordo el Justícia de Carreró, una pel·lícula de farà un parell, exacte, de Mallorca, farà un parell d'anys, que és una pel·lícula xerrada íntegrament, em van dir ahir, no és en Balear, és en Manacorí, que encara és una mica més diferent, de Manacor. I, Porto Cristi. Manacor, de Porto Cristo, per ser més exacte, és exacte. I és molt curiós perquè t'ho trobes i cada cop passa més. De fet, el Jacint, que de les Terres de l'Ebre també en podrà parlar, això també és una realitat. Així com el català central no hi és tant, però el no te'l trobes molt amb el català, diguéssim, no del Principat. No sé si estàs d'acord. Nosaltres a les Terres de l'Ebre no sabem parlar castellà, quasi. Sempre, quasi tothom parla en català i la gent gran li costa. I no ho sé, jo tinc una productora i quasi tots els curs que he fet són en castellà, he fet en català també. Però sentes parlar-nos en castellà i te'n rius. I ja que no fem pel·lis bones, només que sigui de sentir-nos parlar castellà, ja te'n rius. I ara estem fent un llargmetratge, ara que l'estem fent en català. Bueno, en Ampostí. Vale? Que mos van inspirar el que deia ell, Justici Carreró, diu, hòstia, nosaltres som així, parlem així, i anem a potenciar el que tenim aquí. I la mà d'Interes de l'Ebre, quasi tots els projectes són parlats en català. Que jo sí que li veig futur, però vas a Barcelona i tots parlen en castellà. Que no ho sé, som una mica de Catalunya insòlita, per ells d'allò. Però per nosaltres l'idioma no es morirà mai. Allí vaig. Que parlem en Ampostí o en Cabero o en el que sigui per allí. I ara ja t'he dit que estem fent produccions en el nostre idioma. I després de 13 anys anem a fer el primer llargmetratge en Ampostí. A veure què passa. En això t'he dit que de moment... I hi ha un festival, penso que es diu l'Ofica, que només és... que només és festival de cine en català, que ja està, i jo crec que cada vegada anem a més, hem de defensar el nostre idioma i cada vegada necessites assentar-te una mica dintre el festival, que vols que sigui una miqueta tot més conegut, però nosaltres estarem assentat, almenys nosaltres, l'idioma per nosaltres és el principal, parlem així i volem que s'entengui, que ens entenguin com som, perquè ja ens costa molt parlar en castellà. Pues bueno, jo allí veig que va increixent. Les produccions en català, això els premis que heu dit, ajuden molt, també. No ho sé, tot és una miqueta... Trobo que sí, allà baix, per aquí dalt, no ho sé. No sé si voleu comentar-ho algú. Sí, a mi, bueno, m'han fet els deures i m'han passat exactament quin tant per cent de llengües participen. 60% en castellà, curtmetratges, un 16% en català i la resta sol ser en anglès, francès o el que calgui. La participació és molt baixa en català. És complicat també, perquè que fas un premi especial només als curtmetratges que ho facin en català seria la manera de potenciar-ho. Sí. Sí, o a través de... Nosaltres sobretot amb els concursos de microrelats que tens la opció d'en català i en castellà. Sí. Clar, però després també el que acabes fent als concursos perquè participi del màxim de gent possible és obrir-ho català, castellà, anglès. Clar, també és una feina de picar pedra. Productes petits com els nostres costa, però clar, després vas a veure els Gaudí que tenen tots els calés al món i guanya una pel·lícula que està parlant en castellà i dius, si aquests ja no es mullen, per què collons jo m'he de restar audiència al públic? Sí que és molt, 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 molt complexa, però si en la Generalitat ens fan 20.000 euros, et dic jo que fem un premi en català sense cap problema i cada any, i si fa falta, 3 edicions l'any fem. Però costa.
Com que ens estem passant una mica de l'hora, hi havia dues preguntes. Sí, el tall del micro aquí. Sí, bueno, jo són dues qüestions, però aquí ara volia fer un petit comentari a 5 cèntims al que ha dit la Marta. Jo l'any passat, que vaig venir pel primer cop al Terror Molins, em van agradar molt més els curs en la Gala de ser trencada, fets aquí, que no pas els internacionals i tal que vaig veure, literalment. O sigui, n'hi ha molt de talent i és veritat que potser, com dèieu, fer un premi especial a aquests curtometratges fets aquí o com estem fent avui, el Dia del Cinema Català, que avui, mala sort, que sí que em perdo la Gala de ser trencada perquè em coincideix amb Unicorn Wars, però sí que veuré Ave Maria, tinc moltes ganes de veure la de Ave Maria, veure com va. Tenim molt de talent i jo penso, com tu, Marta, hauríem de petits festivals aprofitar i fer alguna cosa per precisament fomentar el talent que tenim aquí, perquè n'hi ha molt i la veritat és molt interessant. I a més, els curs de l'any passat aquí al Terror Molins, la majoria eren fets per joves, també. I el que se'm va dur el premi també em sembla que era bastant jovenet, o sigui, és a dir, les generacions que estem darrere vosaltres venim amb potencial i el contingut és molt bo. O sigui, estic amb tu en aquest sentit. O sigui, jo animo que, malgrat sou petits festivals que a poc aneu creixent, sí que féssiu com una mena petita secció dintre del vostre festival, com està fent també aquí Terror Molins, i feu alguns de vosaltres, que també jo que col·laboro a la Cinemateca ja hem parlat amb alguns de vosaltres per telèfon i tal, i hem promocionat. De fet, una de les meves qüestions que he dit que dos ve en aquest sentit, no? Jo porto 11 anys amb el meu medi de comunicació, és un medi online, i sempre intento fomentar el talent que tenim aquí, siguin petits festivals de tot, o sigui, perquè no només parlo de cinema, parlo de... és una ràdio genèrica, no? I això m'agrada preguntar-vos, quan veniu a presentar els vostres festivals, comptem amb els medis no tan grans de comunicació? Perquè penso que també seria una bona promoció més enllà de la que ja feu en xarxes socials que he estat comentant. Aquesta és la primera qüestió. I la segona qüestió ve precisament que heu estat parlant dels joves, de treure'ls, de com atrair-los que vinguin al festival. Quan comenceu el projecte de cara a l'any que ve, la idea... ja compteu amb la gent? És a dir, ja feu, per exemple, concursos, que tu parlaves de que feu concurs però dins del festival, però abans de que ja es presenti tot el festival la pròxima edició, feu com, per exemple, vinga, anem a fer un concurs amb la gent del cartell del festival o de la música o de tal. Jo penso que estaria bastant bé que des del minut zero de cara als pròxims festivals, la idea, ja compteu amb la gent, sigui amb les xarxes socials o el que sigui, perquè això ja també us dona més visibilitat. Són aquestes dues qüestions, no? Si alguns de vosaltres sí que des del minut zero que comenceu a pensar en el 42 Festival de Terror Molins ja penseu amb la interacció amb la gent d'aquesta forma, i l'altre en temes de medi de comunicació. Ja està, perdó. Pels mitjans de comunicació petits, sí. El mateix? Sí, nosaltres, aviam, el Berretina és absolutament bàsic als mitjans més petitons. De fet, el nostre mitjà oficial és Terror Weekend. Terror Weekend, vale, tenen un nivell, però al final doncs, és una web ja per la gent una mica del nostre rotllo, no? I apareixen allà al costat del periòdico, no? Vull dir, perquè veieu que el suport que li donem als mitjans petits, no? Sempre també la prioritat absoluta a l'hora de demanar acreditació, a l'hora de poder assistir a les trobades que fem amb la premsa, sempre tenen prioritat blogs, revistes, mitjans online petits, en aquest sentit, perquè creiem que la cobertura serà molt més extensa, en primer lloc. Segon, estarà feta amb molt més de carinyo, i hem tingut l'experiència per activa i per passiva de grans mitjans o mitjans més coneguts que venen a fer-se la foto com els polítics, al final, no? Vull dir, venen a mitja sessió i marxen, no? Llavors, al final es tracta d'aquesta interacció amb la gent que s'ho curra, no? I per això donem prioritat a aquest tipus de mitjans. Sí, jo crec que és un sentit general dels festivals, com a mínim del TAC, eh? Els semejantes sou més aviat vosaltres que no pas una Vanguardia, un TV3, un Televisió Espanyola. Per tant, amb qui també et sents còmode a l'hora de convidar a fer una presentació, és quan n'hi ha moltíssims. O sigui, sobretot online és una borrada. Nosaltres hem d'acotar també tot el tema de les credencials, perquè clar, has de vendre entrades i no pots donar més d'un 10% de l'aforament amb credencials, perquè si no, no viuríem. I costa, eh? Perquè realment sempre deixes algú a fora i dius, ostres, mira, em sap greu. Si vols et puc donar alguna sessió concreta si vols venir. Però jo crec, no sé, però en general sí que els mitjans de blogs i tal són bastant habituals. I el dels joves, el tenir joves o comptar amb la participació del públic, tenir interacció amb el públic a l'hora de pensar i preparar la propera edició,
La veritat és que ells, per exemple, fan la temàtica de l'edició, si no recordo malament, la tria una mica també a través de xarxes socials. Proposeu uns temes, oi? Bueno, no del tot, perquè, però sempre demanem alguna idea que caigui això. Allà, no? Però sempre acaben sent idees nostres. Però no en aquest sentit, però sí que nosaltres, com tirem molt de xarxes socials, que és el que parlàvem abans, el treball magnífic que fa el company David Bravo, doncs sempre durant l'any fem alguna story, fent alguna enquesta o fent alguna pregunta d'això, o voleu que ho enfoquem així, ho enfoquem així. I sí, sempre fem cas al que diu el públic, perquè al final, per què ho fem això? No? Vull dir, per la gent, no ho fem per nosaltres també una mica, no? Però ho fem per la gent. I llavors és, crec, vital escoltar i rebre aquest feedback i aplicar-ho sempre que es pugui, no? Sempre que es pugui fer. No sé si algú més... Nosaltres jo recordo quan vam fer les 30 edicions, que les pel·lícules de retrospectiva també vam fer com una enquesta popular d'aquesta, aquesta, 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 aquesta. I sí, el que passa que també, com que porta una mica de feina, a vegades, vale, qui porta el tema aquest de preguntar això, si és qui està al darrere, a vegades dius, bueno, escolta'm, decidim un petit comitè. Però sí, jo ho anoto almenys com una idea de que el propi públic pugui participar, en certa manera, de l'elaboració de la següent edició. Juan i Llu. I amb aquesta, si no us sap greu, acabarem la xerrada d'avui. Sí, sí. Okay. Res, només un comentari, com en Wilson m'ha fet per la al·lusió, pilota. Per al·lusions. I el company Oscar també. Creepshow, el que tenim nosaltres, que nosaltres som un festival de gènere, del gènere. Si el cinema evoluciona o no, si la literatura evoluciona o no, nosaltres, sempre, nosaltres com a col·lectiu, estarem pel gènere. Nosaltres, si al final surt un tio vestit de negre, doncs perfecte. I si un tio fa un festival després perquè ha passat un dia o una edició durant el nostre festival i li ha molat, doncs ja està. Ja ens perpetuem, perquè som com vampiros i anem vampiritzant la gent. Ja està, res més. Perfecte. No, bé, Juanillo, bé, vampiro. Jo m'esperava que diguessis la frase. Ah, vale. Digue-la, digue-la. El cine muerto. Doncs reu, arribarem fins aquí per la xerrada d'avui. No sé si a nivell de conclusió algú vol dir alguna cosa. Teniu els... no? Veniu a la Cogullona, el Girona està molt bé, molt bé. Us tractarem molt bé, sempre és benvinguda la gent nova. I compreu samarretes, que és on traiem molts calés. Tenim totes les talles, si ho dieu amb antelació en podem fer, si teniu alguna tallatge especial... I diria que ja està. Però jo tinc loteria per vendre. La loteria aquesta anem tirant. Si algú vol loteria, són 3 euros la participació. Home, podríem fer un pack, samarreta més loteria. Algun any tocarà. Molt bé, perfecte. El moment aquest, diguéssim, de falca, perfecte. Com us deia abans la Sílvia, el dia, diguéssim, del cinema català només ha començat amb aquest acte. Ara tenim una fantàstica sessió a mig matí amenitzada amb cerveses del James Wilson. Per tant, si no voleu marxar, posarem una mica de musiqueta fins a l'hora de dinar. I després a la tarda tenim la gala Ser Trencada i l'entrega de premis també de... O sigui, la projecció dels curts de Ser Trencada i l'entrega de premis. Gràcies per aquesta estona. Ens veiem als festivals. Gràcies.